Una economia més justa on les persones estiguin per sobre dels beneficis ja no és només una alternativa, és una realitat. Així ho pensen les 111 entitats que han preparat les 42 activitats de la 7a edició de la Terrassa Cooperativa, programades durant tot el mes de novembre i a tots els barris de la ciutat. Per això, el lema d'aquest any és la Terrassa Cooperativa és transformadora. El certamen recupera la presencialitat. Així torna la Fira de l'Economia Social i Solidària. L'any passat no es va poder fer. Aplegarà 55 entitats el dia 27 de novembre, espaiades per les places Vella i Salvador Espriu i els carrers Major i Unió per respectar les mesures sanitàries. La finalitat d'aquesta fira és no només provocar i propiciar espais d'interrelació entre les entitats, sinó donar-les a conèixer i acostar-les a tots els terrassencs i terrassenques. Un spot i altres activitats de difusió a les xarxes pretenen fer arribar els valors de l'economia social i solidària a nous públics, joventut i professorat especialment. També hi haurà activitats de reaprofitament de la roba, de reparació de mòbils, ordinadors i bicicletes, documentals, xerrades, una ruta radiofònica i accions formatives per a professionals. El projecte per reconvertir l'antic restaurant de la Muntanyeta en la seu de l'economia social avança, ha dit el regidor Forn. El projecte ja està executat, però les obres encara no han començat. El programa contempla l'estrena d'un mural en una de les façanes el dia 26 de novembre.